L'escriptor Pere Calders es va instal·lar a Barcelona 3 anys després de tornar de l'exili. La seva neta ens acompanya pel barri de Sant Antoni, on va viure. El recorregut ens portarà fins al passatge que du el seu nom. Com a intel·lectual català, doncs, acabada la guerra, va haver de marxar de Catalunya. Al cap d'un temps a Sant Mèxic, l'any 41, diria, es van casar, és a dir, van formalitzar ja la relació, i van tenir 3 fills, la Glòria, el Raimon i la Tessa, que és la meva mare. Es van estar a Sant Cugat 3 anys i llavors van venir a viure aquí a Sant Antoni. Recordo, doncs, que venir aquí a Sant Antoni, a casa dels avis, doncs era sempre una festa, i sempre venir a casa dels avis era, bueno, doncs estar una estona de casa i sortir a passejar sempre, doncs, bueno, doncs, per les botiguetes d'aquí, no? Pels establiments, doncs anar al bar Ramon, potser possiblement anàvem a esmorzar o a dinar. També, doncs, anàvem a veure el Tisner, que vivia just aquí al costat. És a dir, a ell li agradava molt estar amb els seus, amb la família, i li agradava molt la vida de barri. Recordo haver vingut amb celebracions, amb inauguracions d'escoles o d'aules que duien el seu nom, no? El nom de Pere Calders, doncs per la zona, etc. És a dir, sí, una persona vinculada al barri.